crustacis. I seguim amb altres temes. Podria tratar-se de la cuina d'un restaurant qualsevol de Son Servera, però qui dona les instruccions és un educador i els ajudants són alumnes d'un curs d'auxiliar de cuina organitzat per l'Ajuntament. Avui el primer plat del menú és ben internacional. Endiot és estil hindú. De postre, preparen uns ous ben falsos. Sí, con la cuchara. Venga, ves echando ahora un poquito de esto, de salsa de tomate con atún. Pone más, pone las otras dos. Y luego el quesito rallado y lo metemos un toquecito al horno, que se gratine. Podria tractar-se de la cuina d'un restaurant qualsevol de Son Servera, però qui dona les instruccions és un educador, i els ajudants són alumnes d'un curs d'auxiliar de cuina organitzat per l'Ajuntament. Avui el primer plat del menú és ben internacional, indiot a l'estil hindú sobre un sostre de patates i acompanyat d'arròs farcit. De postre, preparen uns ous ben falsos, amb el vermell de mango i el blanc fet amb nata a mig muntar. Estos chicos tienen que aprender a hacer unas lentejas tradicionales, pero que aprendan a hacer también un poco de cocina creativa les viene muy bien. Lo del trampantojo, de hacer unos huevos que parecen huevos pero no son huevos, que es una cosa dulce. Todo esto se demanda hoy mucho. Aprenen junts des de principis d'octubre i són un col·lectiu ben divers. Han estat seleccionats pels serveis socials municipals. En Nicolau, per exemple, fa un any que no fa feina. Jo havia estat 6 anys a una cuina d'un hotel. Llavors ho vaig deixar perquè vaig estimar més unes altres coses. Vaig fer feina al magatzem, ha canviat la feina. I fa feina 6 mesos, 6 mesos aturat, 6 mesos, 6 mesos aturat, fins que s'ha acabat. No? I me va sortir això i el que prengui, el que m'endoctri jo. D'altres, com en Daniel, té problemes per trobar feina perquè no té experiència laboral. Estudia Economia a la Universitat a distància, però no és el que demanen avui per avui els hotels on ha anat a cercar feina. Pues me he visto con el currículum vacío, solamente con estudios universitarios, pero inacabados también. Y claro, aquí la gente lo que necesita es experiencia, gente que ya haya trabajado, que sepa cómo funciona el mundo. Si no te actualizas, no consigues nada. Aparte, estamos en una isla que tiene mucho sector turístico y necesito experiencia para empezar a trabajar y creo que esto es una buena oportunidad para conseguir. La cuina pot ser ara la seva porta d'entrada. Són 12 alumnes de diferents nacionalitats. El curs els ha portat noves habilitats i coneixements. Com poder manipular los instrumentos en la cocina, poder cortar las verduras, lo que es higiene personal y higiene en la cocina, cómo desinfectar. La cocina fusión, todas las técnicas nuevas que se están incrementando en la cocina, sacar el carnet de manipulación de alimentos. Las salsas, no sabía qué era la bichanel, tampoco no sabía qué era un baño maría y lo aprendí. Són 4 hores diàries de formació, primer dins la cuina i després es treuen l'uniforme per continuar estudiant. Ara toca aprendre més sobre hàbits d'higiene i reciclatge. L'experiència assegura n'ha estat molt positiva i es podria repetir amb un nou curs al febrer perquè hi ha demanda en el sector. Yo cuando voy por los hoteles con chicos y chicas que van a practicar como camareros, lo que más me piden son cocineros, porque buscan gente sobre todo que sepa hacer cosas de pastelería. Tenen entre 18 i 50 anys i tots comparteixen un objectiu comú, trobar feina l'any que ve quan comença la temporada turística. Yo espero que sí, vamos a ver cómo va la situación también de este año. Habrá bien la temporada, que haya mucho trabajo y que me salga alguna oferta de trabajo, pero las ganas las tengo. Sí, pues me gustaría, si me darían una oportunidad, me gustaría trabajar en esto. Espero que sí, m'agradaria, és que no ha, crec que no ha més on cercar. Claro que sí, ¿por qué no? Hay que ser positivos y hay que tener la mente abierta a todo lo que se aprende. I de Son Servera a Campanat, per conèixer un grup de joves...